Benvinguts a Signes dels Temps. Avui volem parlar de la pregària, una pràctica espiritual present a moltes tradicions religioses. Però què és la pregària? És el mateix que la meditació? Com evoluciona la pregària al llarg de la vida de les persones? De tot això en parlarem avui amb el filòsof i teòleg Francesc Torralba. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies per convidar-me. Per parlar d'un tema tan íntim com és la pregària, i primer li preguntaria, en Francesc Torralba, prega vostè? Jo prego diàriament. Miro de trobar un temps, un espai, generalment a primera hora del matí, en silenci, encara és fosc, i tinc aquest hàbit, i fa molts anys que el tinc, i miraré de conservar-lo tants anys com pugui. Vostè és un amant de la natura, de l'esport, li agrada córrer, anar en bicicleta. No sé si també aprofita aquests moments d'esport per pregar, si seria un bon moment també. Sí, hi ha esports que no ho permeten, perquè un està pendent d'una pilota, està pendent d'una jugada, però els esports que fem d'una manera mecànica, i gairebé diríem rutinària, córrer, pedalar, nedar, sí que permeten simultanejar l'activitat física amb l'activitat contemplativa o espiritual, que és la pregària. I jo prego generalment quan corro sol i quan vaig en bicicleta. Són activitats físiques que, estimulen també l'activitat de la pregària. Vostè ha escrit més de 90 llibres de diferents temes, religió, teologia, valors, ètica i ara la pregària. No sé si per vostè vitalment era el moment, ha arribat el moment de reflexionar i de deixar per escrit reflexions sobre la pregària. Doncs la veritat és que jo no havia dedicat cap monografia a la pregària. I això que des que sóc un marrec prego, m'hi van ensenyar els meus pares, les pregàries fonamentals de la fe cristiana, doncs el Pare Nostre, l'Ave Maria, però necessitava més temps per reflexionar a fons sobre aquesta activitat. I m'ha semblat oportú dedicar-hi ara aquest text. I la veritat és que en relació a altres temes m'hi he posat molt tard. De vegades, per comprendre bé una activitat, s'ha de fer molt a posteriori. I això ha estat a la pregària. I, de fet, és un tema molt privat, molt íntim. Generalment la pregària la fem a llocs íntims o fem en un espai que pot ser religiós o un espai natural, i expressar també les perplexitats, els dubtes i tota l'evolució de la vida secreta de la pregària és el que miro d'expressar en aquest llibre. Podríem dir que vostè es despulla espiritualment en aquesta reflexió que ha fet? Perquè és, com deia, una qüestió molt íntima, que potser molta gent li costa parlar-ne o admetre que prega. Sí, jo parlo en primera persona al singular, però això ho faig en molts llibres des de la quarantena. Jo observo que des de fa gairebé 10 anys, ara en faré 50, molts dels meus textos estan fets en primera persona al singular, dient el que jo penso de situacions de la vida exterior, però també del que crec, del que desitjo, de quins són els meus ideals i d'aquell llenguatge tan íntim i, per altra banda, tan universal, perquè és molt universal la pregària, doncs com el faig, com l'articulo, i també les zones obscures de la pregària. La pregària no és un algoritme, no és una evidència, sinó que hi ha àrees, fins i tot diria arestes, que un va acostumant-s'hi a mesura que exercita aquest llenguatge. Permeti'm la claretat de la pregunta. Com explicaria què és la pregària? Dèiem a l'inici, és una pràctica transversal a moltes tradicions religioses. Com ens la presentaria breument? Mira, la pregària d'entrada és un llenguatge. És un llenguatge, un joc de llenguatge, diria Wittgenstein, d'obertura a allò que ens transcendeix. Un joc de llenguatge que inclou gratitud per tot allò que hem rebut, per tot allò que ens ha estat donat sense merèixer-ho, començant per la vida, i a la vegada també inclou necessàriament la petició, la súplica. És un llenguatge de caràcter molt íntim, molt privat, que al meu entendre sempre pressuposa que hi ha un oient d'aquesta paraula i, per tant, que necessàriament es tradueix en una forma de diàleg. El que passa que és un diàleg molt distint del que vostè i jo tenim ara, molt distint del que podem tenir en un entorn familiar, en un entorn acadèmic com el que ens acull, però és un diàleg en la mesura que hi ha emissió, hi ha recepció, hi ha incomprensió en ocasions i també a vegades experiència d'una profunda compenetració entre els dos interlocutors que hi ha. El diàleg sempre ha de ser la transcendència amb un Déu, per dir-ho així? Hi ha autors que fins i tot reivindiquen la pregària laica com una espècie d'obertura al transcendent, de súplica, de gemec, de crit fins i tot disconforme davant d'allò que passa, i això ja alguns autors ho anomenen pregària, encara que posen després l'adjectivació laica.
Jo admeto aquesta possibilitat. El que passa que jo entenc que essencialment la pregària és un llenguatge religiós i és un llenguatge que pressuposa una vinculació amb algú que anomenem Déu. I amb algú que anomenem Déu, que és un ésser personal que es comunica i un ésser personal que està amatent i vetlla per allò que ens passa en la nostra vida personal. Perquè si parléssim de meditació, hi ha molts punts de contacte segurament, però quina és la diferència? Hi ha molta gent avui dia també a la nostra societat que potser medita, no? Això vol dir que prega, no prega? Quines similituds, on és la frontera? Aquesta distinció també és important de fer. Jo crec que la meditació d'entrada té molts beneficis, emocionals, mentals, fins i tot físics, de concentració, d'estar... Perdoni, vostè practica meditació? Jo medito també i medito habitualment i crec que és bo que meditem i que meditin ja els nens i que meditin els adults. I la meditació, des del meu punt de vista, no exigeix necessàriament aquest diàleg o això que en diríem aquesta alteritat. Per mi la diferència és l'alteritat, és a dir, quan un prega vol dir que es posa en predisposició d'obrir-se a algú altre, tant per sol·licitar-li o suplicar-li algun tipus d'ajut en la seva vida personal, com per agrair-li allò que li ha estat donat. Per tant, pressuposa que hi ha algú que escolta i algú que dona i que rep. En canvi, la meditació jo crec que és un exercici essencialment corporal, emocional i mental per assolir allò que en diem la presència plena, no? Estar plenament present allà on una persona està, en un lloc de feina, a l'àmbit familiar, en una entrevista. I això té efectes altíssims de concentració, de receptivitat, de participació. Però això no pressuposa que hi ha algú que escolti les meves súpliques, que hi ha algú que escolti els meus clams, o algú a qui jo agraeixi tot allò que m'ha estat donat, començant per la vida, però seguint pels talents naturals que he rebut. Seria correcte, recollint el que ens diu, parlar de pregària a les tres grans religions de Déu, de Pare. En canvi, meditació més en tradicions orientals, religioses en aquest cas, que potser la figura de Déu no hi és present. Miri, sí i no, perquè també hi ha una meditació cristiana que té a veure amb meditar la vida de Crist, els missatges de Crist. Diu, Maria meditava les paraules de Jesús en el seu cor, mentre que Marta estava molt activa mirant de servir el sopar, d'atendre en aquella trobada que van tenir amb Jesús. I per altra banda, també a l'Extrem Orient hi ha pregària. En l'hinduisme, que hi ha l'exercici de la meditació, també hi ha la pregària a una multiplicitat de déus que, segons aquella tradició, es relacionen amb nosaltres. Per tant, sí a grans trets, pregàries més de tradició bíblica i meditació més de tradició oriental, però només a grans trets. La petita lletra permet veure que meditació i pregària estan als dos mons, Occident i Orient. Abans esmentava alguns autors la pregària laica. Vostè esmenta la pregària dels hospitals, la pregària abans de pujar en un avió, la pregària potser en moments de por, de dolor. Realment creu que hi ha molta gent que en moments determinats de la vida, creient o no, pot recórrer aquesta pregària i que potser no ho especifica o ho negarà fins i tot si se li pregunta? Jo crec que aquesta pregària té molt a veure amb la nostra condició finita i precària i vulnerable. La sensació de no tenir control sobre la pròpia existència, la sensació de viure en un univers incert, i això ens fa obrir-nos amb l'esperança que aquest prec, aquesta petició, serà escoltada. I per tant és molt probable que fins i tot persones que habitualment no preguin d'una manera, diguem-ne, periòdica, o que fins i tot no utilitzin mai la pregària de gratitud, sí que en circumstàncies quan la terra s'esberla i un cau al buit, doncs tingui la sensació, la necessitat de cridar si hi ha algú que em sostingui. I per tant això també es pot donar en consciències agnòstiques i consciències atees fins i tot. Hem escollit aquest espai que vostè coneix perfectament, és l'edifici del Seminari de Barcelona, que acull la Facultat de Teologia, la Facultat de Filosofia, el mateix seminari, diferents institucions acadèmiques. Vostè va estudiar aquí, però també dona classes aquí a noves generacions. Els joves, avui dia, no sé si preguntar-li si preguen o no preguen, però és una pràctica que potser pels joves d'avui dia queda molt llunyana, no els és gens pròpia. Diríem que un judici extern ens portaria a aquesta conclusió. Externament podríem dir els joves preguen menys, o fins i tot no saben pregàries, i això ho podríem constatar empíricament. No saben el Pare Nostre alguns, no saben l'Ave Maria, però el que passa secretament
és molt complexa. La vida espiritual és molt oscil·lant i molt ondulant. I jo cada cop m'acostumo més a no fer judicis des de fora. Jo he intentat expressar en aquest llibre la vida secreta de la pregària tal com jo secretament l'he viscut per treure'l a la superfície. Ara, el que passa en el cap i en el cor d'un noi de 14 anys, de 16 anys, de 18 anys, quan té un trencament afectiu, quan suspèn un examen, quan no troba feina, quan està en un hospital, aquesta obertura, aquesta necessitat de sentir-se sostingut, potser no amb la mateixa verbalització que nosaltres, però de facto allà hi ha pregària. Vostè en aquest llibre, com deia, La vida secreta de la pregària, es despulla espiritualment i ho fa marcant unes etapes cronològiques que han marcat la seva trajectòria vital des de la infància fins a l'edat adulta actual. Ara parlarem d'algunes d'aquestes etapes, però la pregària és viva, diguem, evoluciona al llarg de la vida, com evoluciona la persona? Absolutament. La pregària és vida. Per això parlo de la vida secreta, la pregària. I la vida és moviment, és canvi, és transformació. No preguem igualment quan tenim 5 anyets i ens ensenyen les pregàries bàsiques de quan en tenim 40, tens un fill malalt o tens una mare que pateix Alzheimer. La pregària es modula, canvia, es transforma, perquè és relació. I si és relació, nosaltres canviem. Déu sempre és el mateix, diem que és immutable, però nosaltres canviem i també la manera d'entendre'l, de concebre'l, de participar d'aquesta relació. Per tant, sí, és dinàmica, és narrativa i canvia al llarg del temps la pregària. No preguem igual, com passa mateix amb el llenguatge. No parlem igual quan tenim 5 anys que quan en tenim 40, hem llegit molta literatura i hem anat nodrint conceptualment i semànticament la nostra parla. Parlem, si li sembla, d'aquestes etapes en la vida de la pregària. Vostè, dins una família cristiana, vostè de petit va mamar, si em permet l'expressió, aquestes pregàries, suposo el Pare Nostre com a primera pregària. Com d'important, en el seu cas personal, inconscientment és començar, suposo, a repetir aquesta primera etapa, inconscientment repetir unes fórmules, unes pregàries que, evidentment, l'infant no comprèn, no? Però això queda com a pòsit, suposo. Sí, és la primera etapa, el que en dic l'etapa mimètica, de mímesi, que vol dir repetició, i de fet aprenem així, això va dir Aristòtil, però és que aprenem així tot, la mateixa llengua materna l'aprenem per imitació. Ara és veritat que quan el marrec repeteix Pare Nostre que esteu en el cel, doncs certament no sap el que diu, i després ho anirà comprenent, i aquesta comprensió durarà tota una vida, com l'Ave Maria, com el Credo de Nicea. Per tant, sí, aprens per imitació, i llavors et trobes ja amb una sèrie de pregàries incorporades dins del teu ésser interior que podràs utilitzar en determinats moments de la teva vida. Però és veritat, la primera etapa es caracteritza per la mímesi, no per un acte de decisió, ara vull pregar. I per tant jo estic agraït que els meus pares m'ensenyessin aquest joc de llenguatge, com d'altres, perquè això eixampla la ment i això, en certa manera, ens fa molt més polièdrics i ens fa ser éssers molt més integrals, disposar ja de pregàries dins nostre. Una mimesi que potser avui dia es fa potser ja no amb els pares, sinó amb els avis, i que potser al futur deixarà de succeir, que els pares o els avis transmetin aquestes pregàries, transmetin això. Aquesta és una veritat. Jo ho pregunto als meus estudiants de les facultats de psicologia o de periodisme, primer si saben alguna pregària, i encara hi ha un gruix que la saben, generalment les pregàries tradicionals. I després, qui els hi ha ensenyat? Majoritàriament, àvia. Dels 2 avis, àvia. Quan? Doncs quan els acompanyaven, bàsicament, a dormir, després del sopar, i els recitaven una pregària. Vol dir que hi ha una generació de pares, de la trentena a la cinquantena, que ja no han optat per ensenyar a pregar als fills. Però, en canvi, els fills en saben gràcies als avis. És també una petita herència que ens queda dels avis, un tresor intangible que vés a saber quin recorregut farà dins d'aquella persona. L'etapa vital de la pregària evoluciona, com evoluciona l'ésser. Vostè també parla d'una etapa vinculada a la primera joventut, a l'adolescència, que és gairebé la pregària com una làmpada màgica que fregues i demanes, no? Vull això, vull aprovar aquest examen. I a més és molt egocèntrica, només demanes per a tu, conquerir aquella noia que t'agrada, treure aquell examen, jugar molt bé i guanyar a futbol, però és una pregària que té com a focus l'ego, i per tant és egocèntrica, perquè està tot donant voltes al voltant de mi. I per tant més aviat aquí s'utilitza Déu com un recurs per a veure si jo surto beneficiat i jo creixo com a persona.
Per tant, essencialment és una pregària molt instrumental i molt egocèntrica. És una segona fase. Però aquesta fase no pot desencadenar en una fase de... Bé, no hi ha resposta, de silenci i en alguns casos de rebuig i de ja oblit de la pregària? Absolutament. És que és molt fàcil que passi això, no? Perquè, esclar, si un va llançant tota una sèrie de peticions que tenen a veure amb la seva vida de salut, física, acadèmica, afectiva, i no hi ha resposta o la resposta esperada, pots arribar a la conclusió que estàs sol, en lloc d'arribar a una altra conclusió, que potser la pregària no és això, i que potser no és aquell llenguatge instrumental a veure si es fan realitat els meus desitjos egocèntrics. Quina conclusió va arribar vostè en aquesta etapa? Perquè no abandona. No abandono. Vostè opta per no abandonar, però per què el va... Però vaig certament arribar a la conclusió que si pregar era una activitat de naturalesa espiritual que havia durat tota la història i que grans homes i grans ments privilegiades, com Sant Agustí o Sant Tomàs, l'havien exercit, no podia ser aquell exercici instrumental i banal d'anar veient si es feien realitat els meus desitjos. I llavors vaig entendre que la pregària era un procés de descentrament i d'escolta. Precisament, un moment clau de gir en la vida d'un creient, en aquest cas, és fer el pas a dir no és tant parlar sinó escoltar la pregària, però escoltar, clar, algú li preguntaria, escoltar què? Escoltar qui? Què o qui, d'acord, ho entenc perfectament la pregunta, però això ho vaig extreure d'un llibre de Kierkegaard. Jo li dedico moltes hores a aquest autor, vaig fer la primera tesi en filosofia sobre ell, i em va ser molt il·luminador aquest pensament. Diu, pregar no és tant parlar a Déu, sinó escoltar què és el que Déu vol de mi ara. I això no vol dir necessàriament escoltar una veueta que et xiu-xiueja, que no nego que en algunes persones es pugui produir aquesta experiència de plena presència de Déu en la interioritat, sinó escoltar la paraula de Déu. Déu s'ha parlat, s'ha donat a conèixer a través de la paraula que diem, i llegir aquella paraula és ja pregar i escoltar-la amb la finalitat de veure com he de discernir el que he de fer jo en la meva vida, familiar, professional, social, sexual. Per tant, té molt a veure amb una escolta de la paraula que ha d'il·luminar el meu present. Ara esmentava vostè Søren Kierkegaard, aquest filòsof criptó danès del segle XVIII, que vostè coneix perfectament. Segle XIX. Segle XIX, perdó, que vostè li ha marcat profundament al llarg de la seva trajectòria. Ens ho deia una mica, però quin és el missatge? Ell, aquest filòsof que es presenta més com a escriptor, com a escriptor creient, més que com a teòleg i filòsof, ens deia alguna cosa, però quin llegat sobre el tema, Per ell la vida espiritual és molt dialèctica, té una dimensió d'una banda molt inquietant, perquè aquesta paraula a vegades ens cou, ens desafia, has d'estimar l'enemic, has de perdonar incondicionalment, has de donar-ho tot als altres, i per tant no és, diguem-ne, una paraula que és un calmant, un analgèsic, però en ocasions també aquesta paraula té un efecte molt consolador i molt alliberador, i és la font d'una joia extraordinària, no? Seré amb vosaltres fins al final de la història. Per tant, sempre ho dibuixa la vida espiritual com un joc dialèctic de llum i ombra, de consol i de desafiament, i això a mi em va copsar molt, perquè a vegades som criticats els creients de que ens acostem només a Déu quan tot cau a trossos, com una espècie de fàrmac meravellós que ens resol els problemes que tenim. I no és així. De vegades, escoltar la paraula de Déu és una font d'inquietud i d'angoixa extraordinària. Pel que fa al catolicisme, creu vostè que potser, no sé si dir que s'ha cuidat poc o ha cuidat poc la pregària, s'ha tendit més a valorar altres experiències religioses com l'Eucaristia o els sagraments, a potenciar aquests aspectes i no tant la part més personal, aquest diàleg directe amb Déu, comparat amb altres tradicions o comparat amb el món del protestantisme, per exemple? Sí, es pot dir històricament que ha estat així, sobretot comparant amb l'Església reformada, on s'ha subratllat més l'escolta individual de la paraula, la lectura dels salms, la interpretació lliure d'aquella paraula, l'actitud més fins i tot individual d'estar en una actitud receptiva. I nosaltres hem subratllat més, com a catòlics, la dimensió celebrativa, la dimensió sacramental, la dimensió comunitària. Això és veritat. Ara tot es va transformant i també m'ha après molt d'aquest món i de la riquesa d'aquest món, especialment ara que celebrem aquest mig segle, aquests 500 anys, perdó, de la reforma de Luter. Però sí que és veritat que històricament ha estat així. O a vegades hem accentuat molt la dimensió de transformació social i de canvi social i no hem fet veure prou
que aquest motor que porta a transformar la societat i a canviar les estructures d'injustícia és aquesta vida espiritual interior. Darrere d'una gran persona que ha transformat el món, Martin Luther King, Santa Teresa de Calcuta, Nelson Mandela, hi ha una vida espiritual molt profunda, fins i tot articulada amb altres tradicions religioses, però hi ha una vida espiritual molt profunda que estimula aquella persona a assumir un munt de contrarietats i afrontar-se a moltes incerteses. Precisament ara que parla de transformació, vostè ho deixa ben clar. Tota pregària que no transforma, que no porta a la transformació, és xerrameca, diu vostè, no? És xerrameca estèril. És a dir, la pregària ha de portar a l'acció de la persona, ha de portar al compromís, ha de portar... Ha de traduir-se en la pràctica. El que passa és que la traducció dependrà del carisma individual, del talent individual i de l'audició d'aquesta crida. Hi ha persones, com ara Sant Joan de Déu, que van experimentar aquesta pregària i els va portar a fer un hospital, perquè hi havia un munt de persones que morien per granada en situació molt vulnerable. Doncs amb altres persones no necessàriament, però el que és evident és que cada persona ha de discernir què és el que Déu vol de mi ara. I això és pròpiament pregar. I això no sempre és fàcil. En alguns sants i santes això ve precedit per un pont de punxes, d'angoixes, d'angúnies, de no saber exactament què és el que he de fer. Per tant, a mi dibuixar la vida espiritual com una bassa d'oli no és veritat. A vegades dibuixa meandres, a vegades hi ha baixades en picat, hi ha salts d'aigua, i és el més semblant a un riu que va fluint i que dibuixa diferents formes, però a vegades també esquitxa molt, i és molt dura. I en alguns sants i santes ho veiem quan llegim els seus textos. No sé quins referents, ens ha dit alguns noms, no? Però vostè, quan prega aquells referents espirituals en la pregària, qui té vostè a la capçalera, diguem? Jo tinc a la capçalera, sobretot, Sant Francesc d'Assís. La pregària de Sant Francesc d'Assís, sobretot el Germà Sol, el Germà Llunes i el Càntic de les Criatures, per mi és un text extraordinari per articular, com diria, la pregària de gratitud, que és aquest sentit còsmic que el papa Francesc ens ha subratllat a Laudato Si. De fet, la mateixa encíclica es cimenta i s'inspira en aquest text, i aquesta la tinc molt present. Després, òbviament, les clàssiques, el Pare Nostre, l'Ave Maria, el Credo, són pregàries que tinc molt present, i alguna pregària també de Sant Joan de la Creu i de Santa Teresa d'Àvila i de Santa Edith Stein, per tant, diguem-ne, la branca del Carmel. Aquesta reflexió que vostè ha fet sobre el món de la pregària des de dins, parlant en primera persona, com ens deia, l'ha volgut complementar amb una reflexió sobre precisament el Pare Nostre, no? Diguem, la pregària que Jesús va ensenyar als seus deixebles, la pregària central del cristianisme, que vostè diria que és una pregària que ho té tot en ella, diguem, ho inclou tot. Sí, és una pregària que té una gran densitat, perquè, de fet, nosaltres la recitem perquè el mateix Jesús ens crida a recitar-la, i és una pregària que anem alguns repetint de ben petits, però el que es tracta és de parar i de fer-se preguntes i de veure què diem quan diem para, què diem quan diem es faci la teva voluntat, i el que miro de fer en aquesta segona part del llibre és explicar el Pare Nostre a l'incrèdul que hi ha en mi, perquè jo crec que en tot cristià, o almenys jo ho dic que així, hi ha un corcó a dins, hi ha una espècie d'incrèdul que diu: vols dir que tot això és veritat? Vols dir que això va així? Vols dir que hi ha un cel? Vols dir que hi ha una vida eterna? Vostè encara avui dia això s'ho pregunta? Jo crec que això, per altra banda, és bàsic preguntar-s'ho, perquè ens porta a anar aprofundint helicoidalment en això que creiem. Perquè fe és dubtar, en el fons? Va molt a prop d'això, i el mateix. Qui no dubta, té fe i no dubta, potser és caure en... Nosaltres la fe, cap gran pensador l'ha presentat com una evidència, allò clar i distint per a tothom, sinó l'ha presentat com una certesa íntima, però sobretot com l'adhesió a la paraula que Déu ha revelat a la història, i sobretot com un acte de confiança. Fides, confiar, té la mateixa arrel. I per tant, quan diem pare, què diem? I quan diem pare estem dient qualsevol dels nostres pares o estem dient una realitat molt distinta? I quan diem facis la vostra voluntat, algú podria dir, per què no s'ha de fer la meva? Perquè al capdavall jo vull ser lliure, vull afirmar-me, jo vull ser autònom. I en canvi el Pare Nostre diu, facis la vostra voluntat, així a la terra com en el cel. Aquesta vostra voluntat, què és? I pressuposem que Déu té voluntat, per tant. Per tant, intento donar resposta a preguntes que en el decurs d'aquesta vida secreta a la pregària jo m'he anat formulant i que modestament exposo les meves respostes. Clar, evidentment, una de les grans preguntes
creients o no creients que fan davant aquesta voluntat de Déu és el tema del mal, de les grans crueltats que encara avui vostè intenta també donar-hi una certa resposta. Quan algú li pregunta, Francesc Torralba, com pot creure vostè en un Déu que permet genocidis, que permet guerres, que permet malalties? Sí, aquesta és la pregunta clau, la pregunta que es fa Benet XVI quan visita Auschwitz i la mateixa que li fa una nena en un viatge al papa Francesc. I nosaltres també hem de viure amb aquesta pregunta. Llavors jo entenc la pregària no tant com un acte esperant que Déu intervingui miraculosament i faci que les coses siguin distintes, sinó com una espècie d'energia espiritual per afrontar els reptes, les contrarietats amb les que jo em trobo. Necessitem aquest gasoil, necessitem aquesta gasolina per afrontar les dificultats. Quan no són de salut, són de treball, quan no són de salut i de treball, són de vincles. I per tant jo diria, el mal hi és, el mal no el podem oblidar, el mal té una dimensió oceànica. Nosaltres no podem imputar aquest mal a Déu. Déu és font de bellesa i de bondat. I la pregària ha de ser aquest motor espiritual, aquesta energia íntima per sostenir aquesta lluita contra el mal, tenir en compte que no estem sols i que per tant estem sostinguts i cuidats i vetllats per Déu en aquesta lluita. Arribant a la cinquantena, Francesc Torralba, podem dir que ha assolit la plenitud espiritual, creu vostè? No, de cap manera. Vostè també descriu una fase, no sé si és l'actual, d'abandonament ja, de no preguntar-se, de no qüestionar-se, d'escoltar, però de deixar-se anar una mica. Deixar-se guiar, deixar-se orientar. Utilitzo aquesta imatge també del vent, de la ruach, del pneuma, que és aquest deixar-se portar, deixar-se enviar per Déu, sense haver de calcular, planificar, programar, anticipar conseqüències. En la vida de la pregària hi ha una dimensió que és metaracional, no diré irracional, però és metaracional. És a dir, els homes que han fet grans coses i les dones que han fet grans coses, grans obres, quan mires el que tenien realment, era molt poc. Vol dir que es van posar en mans de Déu, per dir-ho d'una manera antropomòrfica, i es van deixar empènyer, guiar per aquest esperit, i aquest esperit veurà meravelles a través seu. I això ho veiem en persones tant en el passat com en el present. I per tant, en el fons és confiar i posar-se en les mans d'algú més gran que jo, deixar-se sostenir per ell. I aquesta és la fase última, que és un abandonament, que és un deseiximent, i que no vol dir parar de pensar, però vol dir entendre que la ment humana no acabarà de dissoldre l'enigma de Déu. Aquestes i moltes altres reflexions són les que en Francesc Torralba fa en el llibre La vida secreta de la pregària, publicat per Angle Editorial. Francesc Torralba, li agraeixo sincerament que hagi volgut despullar-se espiritualment davant les càmeres de Signes dels Temps en aquest espai que vostè coneix, aquest seminari de Barcelona. Moltes gràcies i fins una altra. Gràcies per l'atenció que heu tingut amb mi amb el llibre que acabo de publicar. Gràcies. Doncs fins aquí el nostre programa d'avui. Ens retrobem en un pròxim Signes dels Temps.